Hola, jo sóc la Marta i benvinguts de nou al meu canal de BookTube. Avui per mega tard us porto el wrap-up del mes de gener, que a més serà un wrap-up una mica incomplet perquè al gener vaig començar a llegir llibres de temàtica gòtica i a preparar-me pel febrer gòtic que ha tingut lloc durant el febrer, perquè segurament veureu aquest vídeo que ja s'està acabant febrer, vull dir que ja arribeu una mica tard si us hi voleu unir, però bueno, si va tan bé com aquest any i el passat, segurament ho tornarem a repetir i m'agradaria recordar-vos també que qualsevol moment és bon moment per fer una lectura gòtica. I dic incompletes perquè, de fet, les lectures aquestes que he fet ja dedicades al febrer gòtic, encara que fossin del gener, us en parlaré en un videoblog, que serà un format nou pel meu canal i que, bueno, durant tot el mes de febrer m'he anat gravant i explicant-vos les lectures que estava fent. Ja veurem com va, perquè ja dic, no he fet mai un videoblog i no sé si se'm donarà gaire bé, sobretot que quan ho editi igual això és, bueno, no s'ho fot ni un gos, però bueno, ja veurem. Però comencem amb les lectures de gener, que ja anem tard i vol ploure. Tant de bo plogués. El primer llibre que vaig llegir va ser They Were Here Before Us, d'Eric LaRocca, que és una col·lecció d'històries d'aquest autor que ja havia llegit abans. És un autor de terror que està, doncs, ha agafat molta força i s'està convertint en un autor de culte entre els fans del terror, sobretot de parla anglesa, perquè, que jo sàpiga, no ho sé, no estic segura, em sembla que no hi ha cap llibre seu traduït a català o castellà encara. Els seus llibres són tots bastant recents i crec que la majoria són, de fet, o novel·les curtes o això, reculls de contes. En aquest cas, els reculls de contes eren tots des de la perspectiva d'un animal. I he de dir que no em va agradar tant com l'anterior. De fet, aquest em va semblar una mica que anava a buscar com el xoc només per causar-te una impressió, però no anava més enllà i de fet em va semblar desagradable, però no desagradable, o sigui, ja sé que és terror, no desagradable perquè em presentés una cosa, doncs, que és gore o que fa por, sinó més aviat per la temàtica i com la feies servir en algun d'aquests relats. Parlo concretament d'un relat en el que hi havia zoofília i no, vull dir, em va repugnar bastant, que suposo que en part també és part de la intenció, però no em va agradar gaire aquest relat en concret, i el conjunt de històries vaig trobar que no era tan potent com l'altre llibre que vaig llegir, que era The Trees Grew Here Because I Bled There. I tot i així no descarto seguir llegint a l'autor, perquè la veritat és que en tinc bastantes ganes, i de fet dels llibres que n'he sentit a parlar, potser d'aquest és del que n'he sentit a parlar menys, vull dir que tampoc no és que me l'hagués recomanat ningú, simplement és que el vaig trobar al Kindle Unlimited i va ser com, bueno, vinga, doncs som-hi. A més, era una lectura curta, vull dir, d'aquestes que no et fa gaire mandra de posar-t'hi i, bueno, se'm fa fer... no em va agradar. Després vaig llegir La huella de l'infierno, de Leigh Bardugo, que és la segona part de la saga, suposo que es dirà, d'Alex Stern, que el primer llibre era The Ninth House, o La novena casa, em sembla que me'l vaig llegir en anglès, aquest el vaig llegir en castellà, els agafo de la biblioteca, i sort que vaig agafar el primer de la biblioteca perquè no em va arribar a convèncer gaire, i bueno, tenia ganes de seguir amb la saga, però ja no havent-me agradat gaire el primer, doncs vaig preferir el segon també agafar-lo de la biblioteca, i menys mal, perquè és una saga que segueix una noia de... bueno, que no ha tingut una vida gaire guai, però li donen com una segona oportunitat després de que hi hagi... els seus amics acaben tots assassinats, uns amics amb els que es feia que, doncs, no li feien cap bé perquè eren narcotraficants i gent molt abusiva. Es desperta a l'hospital i li apareix un senyor així molt estrany que li ofereix una beca a Yale i a canvi de que faci algunes cosetes per ells. Aquestes cosetes és que s'han donat compte de que l'Àlex té uns poders i és que pot veure els fantasmes, i a Yale hi ha unes societats secretes, o sectes, diria que seria la traducció correcta, hi ha unes sectes i que juntes, o sigui, hi ha 8 sectes i juntes formen la novena casa. I se les ha de controlar una miqueta perquè hi ha normes per aquestes. Llavors, l'Àlex pren un paper, doncs, d'auditor, d'observador. I juntament amb en Darlington, que hi ha en el primer llibre, l'únic que sabíem del Darlington era a través de records del passat, perquè en Darlington havia desaparegut, li havia passat alguna cosa. I, bueno, fins al final del primer no sabem ben bé què li havia passat, i el segon es tracta de... anem a buscar el Darlington, que de fet era un personatge molt interessant, era tot un gentleman, era com...
sabia molt d'aquestes societats i tal, però tenia com una cosa molt fosca posada en dintre. I en canvi, l'Àlex era un personatge totalment diferent. Era una noia gòtica i irreverent i que, bueno, que no pintava res allà perquè era una classe social més baixa. I, bueno, representa que el contrast entre aquests dos doncs, era el que li donava una mica de vidilla a l'assumpte. Quin problema hi ha? Que és que no els veu junts, els veu junts en records, però és que no estan interactuant allà mateix. I amb aquest segon llibre m'ha passat exactament el mateix, perquè estem tota l'estona buscant el Darlington, però el Darlington no hi és. I la part més interessant, que és veure'ls a ells dos, doncs no la tenim. I se m'ha fet, novament, força llarg. Són llibres bastant llargs, de 400-500 pàgines, i jo trobo que no faria cap mena de falta. Presenta elements que m'agraden molt, que és doncs, agafar l'ocultisme però de diverses cultures, però és que em sembla que al final fa un matxembrat una mica estrany i tens constantment la sensació d'estar-te perdent alguna cosa i dius com pot ser si he llegit els dos llibres que hi ha fora fins ara. I a més havia de ser una biologia i ara hi haurà tres llibres com a mínim. Vull dir que estic una mica emprenyada, però sí, llegiré el tercer llibre, clar que sí, perquè només l'ésser humà torna a trepitjar la mateixa pedra i torna a caure i jo no dues, tres vegades si cal. Després vaig llegir Estoy pensando en dejarlo, del Ian Reid, que fa poc, vull dir, igual fa 4 anys, van fer-ne una pel·lícula. I, bueno, un llibre del que jo sempre havia sentit coses molt bones, és, comença que hi ha una noia que se'n va a conèixer els pares de la seva parella i, de fet, gairebé la meitat del llibre és, mentre estan al cotxe, anant cap a casa d'aquesta gent, a través d'un paisatge molt feréstre, que està nevant, no es troben gairebé ningú, i mentre està al cotxe, a ella li comença a rondar una idea pel cap que ja no es podrà treure, que és que està pensant en deixar el seu nòvio, que de fet no porten gaire. I una vegada li apareix aquesta idea, ja no la pot deixar enrere. I el llibre va una mica d'això, però va evolucionant cap a racons que seran una miqueta inquietants. I fins aquí puc dir perquè el llibre és molt curtet i sí que es basa bastant en aquest gir que fa cap al final i que he de dir que no em va sorprendre excessivament perquè ja s'ha vist moltes altres vegades. Jo no sóc gaire partidària d'aquests llibres que gairebé tot el seu valor està en el gir, però he de dir que no tot el valor està en el gir perquè jo la veritat és que fins que va haver aquest gir vaig disfrutar molt del llibre i després també, però una miqueta menys, perquè ja us dic, simplement a mi no em solen funcionar aquests girs per deixar-te com oh! No. Després vaig fer una de les meves lectures més rares, inesperades, que va ser The Serpent and the Wings of Night, que és el primer llibre de Crowns of Nyaxia, de la Carissa Broadbent. Aquí ho posaré. Que és un llibre de romantasy, que per si no ho sabeu, és aquesta unió que ja m'ha hagut d'inventar un terme perquè és aquesta unió entre literatura romàntica i fantasia i que es van inventar un terme perquè bueno, molts d'aquests llibres es qualificaven com a fantasia i els lectors de fantasia, òbviament, no hi trobaven el que volien. Mai m'hauria esperat que jo seria una lectora de romantasy, no crec que ho sigui, però aquest llibre he de dir que em va agradar molt i em va enganxar moltíssim. Em va cridar l'atenció perquè un booktuber que solem compartir gustos, doncs, va recomanar-lo i jo la veritat és que vaig passar un gener una mica estrany, després de festes no estava gaire animada i vaig tenir la sensació de que necessitava una lectura així una mica més lleugera, però tampoc em venia de gust llegir una novel·la romàntica perquè, bueno, ja sé que és una cosa que no m'agrada i vaig dir, bueno, provarem això, a veure. A més, estava al Limited i vaig dir, vinga, i pues, va funcionar. I tracta de la Oraya, que és una humana que va ser adoptada pel rei dels vampirs i que, bueno, pues, ha viscut tota la seva vida en aquest palau sentint-se una presa, perquè de fet coneix a la gent i l'únic que estan pensant és si li podran xuclar la sang. Llavors, ella té molt clar que vol intentar trobar la seva família perquè la va adoptar, de fet, perquè la va trobar entre els escombros, entre les runes d'una casa, perquè una facció enemiga havia atacat aquest territori i sembla ser s'havia encarregat a tota la família d'aquesta noia. Llavors, ella voldria veure si segueix algú que sigui més com ella, que no sigui un vampir, que sigui un humà. I, de fet, tindrà una oportunitat aviat, que és el Kejari, que és un torneig que de fet no es fa cada any, o sigui, es fa cada molts anys, en el que si guanyes, la deessa et concedeix qualsevol desig que tu vulguis, la deessa dels vampirs, s'entén. Llavors, ella vol com crear un vincle amb aquest pare que té, compartir-se una mica, bueno, compartir com els seus poders per poder emprendre aquesta busca, aquesta cerca i trobar la seva família.
Què passa? Que entre el Kejari i els seus oponents són vampirs. I els vampirs, pues, una, es volen menjar els humans i dos, són molt més forts que ella. Per sort, la Oraya porta en secret del seu pare, però és una caça vampirs i és una dona dura de pelar. Igualment necessitarà, doncs, fer aliances i qui millor que un xicot així molt taciturn i d'aparença així com és misteriós i que és de l'afecció en l'amiga del seu pare i a més és un vampir. Però forgen una aliança i bueno, és un enemics amants, un enemics to lovers. No, vull dir, no és cap secret, no és cap spoiler, tu llegeixes per això. I he de dir que el món de fantasia està molt ben construït, és evident que no és el que ens importa aquí, però l'he trobat prou sòlid com per dir que s'aguanta en si sol. I llavors el més interessant per mi han sigut aquests dos personatges que tenen una tensió i una química que m'ha semblat de 10. I a més, una cosa que trobo que a mi a vegades... Bueno, és molt fàcil que em faci vergonya aliena una novel·la romàntica, ¿vale? I una miqueta me l'ha fet. Però almenys no m'ha fet... m'ha fet sentir incòmoda perquè és veritat que és molt bona construint la tensió. O sigui, no és que et digui que aquestes dues persones s'han enamorat perquè sí. No, és que tu veus com s'estan enamorant i saps que acabaré fatal perquè... En algun moment del torneig segurament s'hauran de matar entre ells. La tensió està garantitzada. I ara m'he de llegir el segon llibre. Em vaig voler esperar perquè dic potser és una mica heavy posar-t'hi a d'entrada. Tampoc no és el llibre de la meva vida, però és que em va anar superbé. Va ser com una espècie de medicina. El que sí que vaig llegir després és la novel·la curta que va entre el primer i el segon llibre, que és Six Scorched Roses. La mateixa autora, òbviament. I en el que seguim, doncs, una altra humana i un altre vampir d'una altra zona. Però aviat veurem que hi ha connexions amb el primer llibre i pel que he llegit és essencial llegir-te'l entre els dos llibres perquè els personatges aquests pot ser que tinguin un paper important en el segon. En aquest cas és una noia que viu en una zona on les collites han estat molt castigades, no saben si pels déus, pel clima o què, i hi ha una malaltia també. No me'n recordo gaire, no em va impactar tant com el primer, vull dir, sí, ve per passar l'estona, però no, els dos personatges que seguíem no em van interessar ni la meitat que la Oraya i el Rein. Bueno, suposo que els tornaré a veure al següent llibre, que a més, no us he dit, però el primer llibre acaba en un punt doncs, bastant àlgid, perquè normalment en els llibres romàntics, quan els dos personatges s'ajunten, ja està, no? Ja no hi ha tensió, ja estan junts. Bueno, doncs passa una cosa i... Sí que hi ha una mica de tensió. Després vaig llegir l'únic llibre que veureu que subjecto en aquest wrap-up, perquè és l'únic llibre que tinc. Altres els vaig agafar de la biblioteca o eren digitals. O sigui que només tinc aquest llibre i és El Atsoe de Darcy Little Badger, que és un llibre que quan va sortir jo li tenia moltes ganes i he tardat mil anys a llegir-me'l quan va sortir en anglès, vull dir, a més. I m'ha donat temps a que el traduïssin al català. Però bueno, per sort, Indòmita tria molt bé i... El tinc entre les meves mans i me l'he llegit. És un llibre de literatura juvenil, tot i que començo fent ja una crítica, perquè després tot el que tinc és bo. Són adolescents, però quan vaig llegir els personatges, per mi sonaven molt més petits, sonaven una mica infantils. Però a part d'això, tot molt bé. Seguim aquesta noia, que és d'origen natiu americà i té un poder que s'ha anat passant entre les dones i és que pot cridar els esperits dels morts. I, bueno, ella ho fa servir per tenir sempre el seu gosset al costat, que jo simplement no la puc culpar perquè segurament també ho faria. Fins que un dia el seu cosí mor i se li apareix. I li diu que la seva mort, que suposadament ha estat un accident, no va ser un accident. Llavors ella començarà a investigar amb l'ajuda d'un amic seu i una cosa que m'ha agradat molt és que ho fa també amb ajuda de la seva família, perquè normalment en aquests llibres doncs, els nens no, s'han d'amagar dels seus pares o de la seva família per poder fer les coses i aquí és com que la família fa pinya per assolir un objectiu comú, això m'ha semblat superoriginal.
I la novel·la és una crítica, doncs, a la colonització, a aquest robar recursos que normalment, bueno, normalment sempre va en detriment de la gent que ja hi havia allà, dels pobles aborígens indígenes. I sí, és un llibre fantàstic, però que té molt de crítica cap a aquesta societat nord-americana. I em va semblar superoriginal, m'agrada molt, només tinc aquella crítica que us he comentat. I és un llibre super simpàtic i molt cuqui. I després vaig llegir Vamos a morir todos, de la Emily Austin, que jo crec que va ser, ha sigut de les meves millors lectures que he fet. Ja sé que estem només a febrer, però és que em va agradar moltíssim, em va arribar molt endins, i va sobre una noia que està deprimidíssima, una noia de 20 i pico anys, em sembla que té la meva edat, una noia de 20 i pico anys, super deprimida, hipocondríaca, bueno, moltes coses que jo sincerament potser portaves a l'extrem, però em vaig com identificar molt. I és una noia que ha emprès com una fugida cap endavant perquè no sap gaire bé què fer amb la seva vida. I comença a treballar una mica per accident com a secretària en una església. I ella aprendrà a veure les coses d'una manera diferent. No tant perquè trobi una espiritualitat o alguna cosa, sinó per relacionar-se amb altres persones. I és un llibre que no és tant de la trama, sinó de les reflexions que fa aquest personatge i de connectar amb el personatge. Un personatge que, d'altra banda, us he de dir que tampoc no és que sigui un personatge molt agradable, és un personatge que li pots tenir fins i tot una mica de tírria, perquè, bueno, ja passa això, no? Que les persones així neuròtiques, doncs, no són persones agradables d'estar al seu voltant. I ja us dic, a mi em va agradar moltíssim. Si no connectes amb el personatge, suposo que és difícil de que t'interessi el llibre, però no sé, és que em va agradar molt, no puc dir res més, perquè és que no, tampoc no vull dir, no us puc explicar per què em va agradar tant. Simplement em vaig sentir molt identificada, fer una reflexió sobre la vida, que la vida és molt zorra, però és així i punt, llegiu-lo. Després vaig llegir L'hora violeta de Montserrat Roig pel club de lectura que tinc... tenim amb unes xicotetes molt simpàtiques, i he de dir que és un llibre que em va costar molt, perquè és un llibre que està format com per... té diferents parts i en cada part narra algú diferent, i sí que tot gira entorn d'una família i d'un conjunt de personatges que tots estan connectats, però algunes veus em van ser molt més interessants que d'altres. I he de dir que les que em van ser interessants van ser menys que les que em van ser interessants. I hi ha molta part de, crec, autobiogràfica de Montserrat Roig, en el que parla, doncs, de la lluita política i de les seves conviccions, i aquí em vaig avorrir una mica. Després, per recomanació d'una de les meves companyes del club de lectura, que és, de fet és la vaig llegint a l'Instagram, em vaig mirar a un documental que van fer, i a partir d'aquí jo crec que s'entén una mica millor el llibre. No puc dir que mai ha agradat més el llibre, però li trobo un sentit molt més gran, perquè moltes coses que sortien a la novel·la és que són Montserrat Roig, no és que faci una mica d'autoficció, és que és ella. Com a figura superinteressant, com a gaudi de la lectura, doncs poc. I ja, per acabar amb les lectures que no són del febrer gòtic, vaig llegir La segunda venida de Gil de Bustamante, de Salomé Esper, que és un llibre curt, molt maco, sobre una dona ja gran, que un bon dia desperta d'entre els morts. I què fa? Doncs se'n torna a casa seva. I a casa seva, doncs, han de gestionar que hagi tornat aquesta persona. Òbviament tothom està contentíssim de que hagi tornat la Gilda, però s'hi han com de tornar a acostumar a tenir la seva presència allà. I bàsicament és això, veure com cada persona reacciona a la tornada de la Gilda, que ja us he dit, és una dona gran, llavors torna amb el seu marit, un senyor que s'havia quedat super sol i que l'estima, bueno, com a res en el món. Llavors una veïna que és pràcticament la seva filla, i la nena que té aquesta veïna, que gairebé és com si fos la seva neta, doncs també les amigues de l'església, el propi cura, i bueno, és molt tendre, és una mica trist, i és una lectura d'aquelles petites joies. Ara no rieu de mi pel tòpic que acabo de deixar anar, però és d'aquelles petites joietes que trobo molt recomanables. I fins aquí el wrap-up o el meu balanç de lectures del mes de gener. I ens veiem en el proper vídeo. Apa-siau!